La universitat ens dona una gran oportunitat a l'hora de competir perquè és una oportunitat en la qual competim entre altres campus i és la pressió de no jugar entre gent que ja coneixem. És veure la competició realment si els entrenaments ens estan servint per alguna cosa, perquè jo sé a lo millor quan juga una jugadora meua però no sé quan juga contrincant. Quan van guanyar va ser també, ostres, el campus de Gandia ha guanyat algo. Ja, l'any passat també el guanyarem i enguany també és com és el resultat de dia a dia de, dels entrenaments, l'esforç que li dediquem i veure com això, el treball que hem realitzat ha donat els seus fruits. Recomanaria que s'apuntaren totes les xiques a volei més que res perquè jo l'any passat vaig apuntar-me, estava en primer i m'apuntí per a provar i me va encantar molt, jo no sabia res i va ser descobrir un món. Recomanaria que el campus de Gandia tinguera més representació esportiva, no sols de deports d'equip, sinó altres deports com de raqueta o perquè hi ha... El campus de Gandia hi ha que fer-li més visibilitat en els esports. Així que sí que recomanaria que s'apuntara tota la gent que vulga a l'esport que més li agrada. Així que veja realment com és competir fora del teu campus. Sí que el recomanaria que s'apuntaren els estudiants a competir perquè és una oportunitat per veure els altres campus, conèixer més gent i unir-te un poc a les persones del teu campus i passar un bon dia. I també penso que és una bona oportunitat per a conèixer nova gent d'altres carreres i relacionar-te i, a més, que és com un xicotet espai del teu temps per a evadir-te i despejar-te un poc. El pròxim 10 de maig, durant el rector, espere almenys guanyar alguna cosa, perquè sempre són fases eliminatòries, en el qual si perds un partit ja no jugues més. Així que espereu guanyar algun partit i passar alguna semifinal i a veure si hi ha més representació de playa i a veure si podem, o si el campus de Gandia guanya alguna cosa més. El que espero d'aquest any del rector és principalment passar-m'ho bé, perquè òbviament ja és un nivell més difícil i que ens eliminin a poc a poc pues, per un mal partit o alguna cosa. Sempre fastidia, però bueno, encaixina quedar-se en lo bo i si guanyem, pues encara millor.